Hola, papa, aquí sortim per la tele. Al final surto per la tele. Avui estem aquí en un capítol de personatges presentant a mig tomàquet dels mig tomàquet. Hola, Ricard, bon dia. Que me fas preguntes. Sí, totes les que vulguis. Pregunta. Escolta'm una cosa, com vas saber tu que eres pallasso? Pues un dia em vaig mirar al mirall i vaig dir, hòstia, tenen el vermell. Deu ser algú de... Dic, que estic constipat o soc pallasso. Estem tots refredats. I vaig anar al metge, hi havia molta cua. I vaig dir, pues em faig pallasso i ja està. Escolta'm, on has actuat? Has actuat a molts llocs? A molts llocs, a tot A on, arreu. a on? A tot arreu. Mira, hem Explica'm. estat a més de 900 municipis de Catalunya. Vale. I després hem estat també a Andorra, a l'estranger, també hem estat a Madrid, també hem estat al País Basc, també hem estat a Pamplona, i després hem anat amb expedició en Pallassos Sense Fronteres, doncs vam anar fins a Kosovo, i després vam anar al Sàhara també. I quina va ser la teva experiència? Meravellós, Sí? fantàstic, meravellós. Sempre hi hagi nens pel mig que vulguin riure, nens de totes les edats, adults a partir dels 4 anys, com diuen els meus amics de Zunzun Teatre. Doncs això. Escolta, i algun cop us han malinterpretat el vostre humor? Sí, a vegades passa, Però és el primer moment, perquè impressiona, saps? Ja. A mi em passa al matí al mirall, em miro i em faig uns sustos, després ja dic, jo no que se'm passi, ja soc jo. Els hi fas una abraçada i després de 3 o 4 petons amb llengua s'acaba. Em fas una abraçada? Sí, home, i tant, faltaria més. Mira, tinc un gosset. Ai, que bé, moltes gràcies. Aquest va per wifi. Que no el tens que treure a ostres. passejar ni res. Clar, molt bé, clar, estupendo. Escolta'm una cosa, Què? i com fa? Ai, ara ve la pregunta que no me sé. Va. Com fa un pallasso Sí. per fer riure la gent Sí. si no està bé? Si no està bé. Sí. Com que no està bé fer riure la gent? No, em no. refereixo que Sí. si tu anímicament no et trobes bé aquell dia, t'aixeques i ja estàs... Ostres, Com ho fas per fer riure la gent? no m'ha passat mai. No t'ha passat mai? Sempre t'aixeques de bon humor? Sí, de bon rotllo. No m'ho puc creure. Sí, Tots és un tenim costum. mals dies. És un costum que tinc. Jo m'aixeco sempre de bon rotllo. Sí? Sí. Molt bé, bueno, doncs mira. Sí, és un exercici. Has d'apagar la tele, saps? Apagar la ràdio, Sí? i a vegades apagar les orelles de segons Sí. qui, i ja està, amb això ja en tens prou. Mira, el gosset em sembla que volen amb tu, eh? Escolta, quins són els Què, teus digue'm? referents de pallasso? Amb quins pallassos t'identificaries o diries quan vaig començar a ser pallasso em volia semblar a... N'hi ha molts de pallassos. Bueno, però el que... Hi ha moltíssims de pallassos. Aviam. No et sé dir quin pallasso. Hi ha tants que no t'ho sé dir. Bueno, però devies veure algun altre pallasso abans de començar tot això. Sí, el meu pare era molt pallasso. Sí, I segueix sent pallasso? sí. Bueno, només has de pujar a la televisió sense volum i veus molts pallassos que surten allà al Congrés, els diputats en diuen. Aquests són els millors, eh? Aquests són els que... Els que ho claven. T'animen a fer riure la gent. Tornem a estar aquí. Hola, què tal? Ara amb una versió més sèria de tu i més planera, podem Sí. parlar una miqueta més... T'explico No com a coses. pallasso, no? Sinó com a Ricard, dels més Correcte. tomàquet. Digue'm. Bueno, volia fer-te unes preguntes i tu em respons segons... Perfecte. Consideris. Lo de les preguntes no ho porto bé, perquè no he sigut mai molt bon estudiant, però Bueno. si les sé contestar, te la contestaré. Bueno, tranquil, segur que sí, home, no són Sí, no. preguntes complicades. Vale. Raons quadrades i això no. No. Vale. Això a l'escola, però em sembla que ja fa molts anys que no hi vas a l'escola. No, bueno, hi vaig a moltes escoles, però a fer el pallasso. Sí, exacte, no a estudiar, que ja... Bueno, aviam, per exemple, com vas començar a ser pallasso? O per què vas decidir fer riure la gent? Quin objectiu teníeu? Bueno, és una cosa que va evolucionant amb la persona, no? O sigui, jo de petit ja deia el típic, li preguntes als nens què vols ser quan siguis gran i dius pallasso, doncs jo ja volia ser pallasso quan era petit. Després, durant la meva infància, tampoc no va ser una cosa que m'obsessionés en seguida, però jo anava a un esplai,
vaig fer monitor d'esplai, vaig fer cursos de monitor, de director. Però jo tenia clar que volia treballar amb alguna cosa relacionat amb els nens, perquè els nens m'apassionaven, no? I després vaig fer un curs de pallasso a l'institut, de teatre, sempre havia fet teatre i vaig fer un curs de pallasso. Vale. I vaig descobrir que els meus dos mons que m'agradaven molt, que eren el teatre i els nens, doncs confluïen en una figura d'un pallasso que sempre m'havia agradat molt riure i sempre he sigut molt de riure, i això em va portar a fer més cursos, a formar-me, a anar a Eivissa amb l'Eric de Bon, i Clar, bueno, quants anys portes exercint la professió? exercint la professió uns 25 anys. Déu-n'hi-do. Sí, i amb la companyia 23. Molt bé. També amb els més tomàquet, no? tomàquet. Sempre junts, no? Bueno, sí, la companyia sempre han sigut el nucli 2, ara anem fins a 9 persones a l'espectacle que anem més. Sí. I això sempre han sigut el Frederic i jo. Molt bé, perfecte. I on heu actuat? A tot arreu on ens han trucat. Bueno, clar, lògicament, però... No, al principi sí que és cert que treballàvem molt aquí. Nou Barris va ser la cuna que ens va veure néixer, a Casal de Barri, a les diferents escoles del barri i de més. Aquí hem actuat moltíssim, moltíssim, no pel districte, fins a fa 2 anys, que fa 2 anys des de Comerç de Districte, ens van dir promoció econòmica, ens van contractar pel Nadal i els hi va agradar i l'any passat també vam estar. Aquest any no, perquè volíem canviar i fer coses noves, però va ser una experiència molt guapa de dir, bueno, com a mínim estem a casa actuant pel districte, que també apostava per companyies locals, no? Home, i tant, al final és el més important, no? No, i superbé, i això, Nou Barris ens ha vist créixer. Sí que és cert que al principi fèiem el cercle cada cop més gran, però ja estàvem molt vistos aquí i dèiem, necessitem fer més quilòmetres, i llavors vam anar treballant amb diferents representants que ens van portar més a altres províncies. Pel fet de treballar en català, hem treballat com a molt a Andorra, a València i a la Franja d'Aragó, perquè és la zona on es parla català, però el 2008 vam tindre la sort que en Pep Callau ens va proposar anar amb Pallassos Sense Fronteres a Kosovo i ens va canviar la vida. Home, una experiència inoblidable, suposo. Sí, és una experiència inoblidable, és meravellós perquè et connecta amb l'essencial de la feina. L'essencial de la feina és que tu vols fer riure amb un nen. Aquí estem d'alguna manera fent d'aquesta vocació o d'aquesta passió una feina, i això vol dir que tens que fer autònoms, papers, vendre, explicar no sé què, un mercat, que si no sé què, doncs allà no hi ha res de tot això. És el nen, tu i ja. Llavors, aquesta senzillesa és brutal. Que bonic, no? Deu ser molt gratificant, no sé. És preciós perquè et dones compte de la capacitat que té l'ésser humà per riure, no? Ja. I que tots tenim dret a tindre un moment per poder riure i poder deixar anar els problemes. Ja, Déu-n'hi-do. Que bonic, vull dir que... Ojalà ho poguéssim fer tots, no? En algun moment de la vida ens aniria molt bé. Jo us ho recomano, feu-vos pallassos. Sí, home. És molt divertit, no guanyareu diners, però us ho passareu molt bé. Escolta'm una cosa, i algun cop us han malinterpretat alguna de les bromes que heu fet? En algun espectacle, en algun... Pot ser algun moment que diu, això que m'estàs dient i tal, però en seguida vas i fas una abraçada i em dones una a mi? Sí, i tant, faltaria més. M'encanten les abraçades. M'encanten les abraçades i els petons, i fer somriure és una mica això, no? Sí. És una cadena d'amor. Mira, de fet, a la primera cançó del nostre nou CD, Gazpacho de cançons, que te'l regalo per tu. Mira, el vols ensenyar i que el vegi tothom? Sí, mira, veus? Ja hi ha gent que el té, Però és l'últim, el més fresc. El més fresc, sí, Gazpacho de cançons, que és les cançons noves que hem fet amb la banda, i la primera va sobre els petons. Que bonica. Sobre que no ens agraden els petons per obligació, perquè perden sentit, sinó que ens agraden els petons de veritat. Clar, home.
Els de veritat, els de tota la vida, els que ens han fet els avis, els nets, no? I els pares, els fills. Sí, reclamem que hi hagi més petons dels bons, però que hi hagi més petons. Que guai, molt bé. I escolta'm, quins són els vostres referents en el món de l'espectacle? És a dir, amb quins personatges vau dir ostres, m'agrada això que fa aquest personatge i vull ser pallasso de veritat, per aquest personatge? Clar, no, a nivell de riure hi ha moltíssims referents, perquè tenim la sort de tindre molt properament quantitat de còmics, tant al cinema com a la televisió, com al teatre. I a més, clar, tenim la sort de companys de professió. Pep Callau, per exemple, ha sigut durant molts anys i és encara un gran referent per nosaltres, que també ho és el Tortell Poltrona, que també ho és el Javi Villena, que també ho és... O sigui, vull dir, hi ha moltíssims còmics que es dediquen a coses semblants a la que ens dediquem nosaltres, que ens serveixen per això, no? Però, clar, també hi ha a nivell internacional les Lutiers que em posava de petit, o les pel·lícules dels Monty Python, o el Buenafuente i Alberto fent el Nadie sabe nada, doncs, clar, són referents, clar que, evidentment que són referents. Però això, al final... Diversos, no? Sí, molt diversos i molt variats. Bueno, al final és la gràcia, no? I agafar una miqueta de cadascú on t'interessa més. Sí o no, a vegades no saps per què, estàs fent coses i dius, això, ostres, doncs ara, després d'anys de fer-ho, m'he donat compte que això va sortir d'aquella idea d'allà, i tu ho has fet de manera natural, no? Perquè... Clar, no, sí. Escolta'm una cosa, i ara una pregunta una miqueta més íntima? Bueno, més íntima, més des dels sentiments. Quan un pallasso està anímicament pel terra, com fa riure l'altra gent? Com ho pot fer? Perquè, clar, un pallasso, al final, la seva funció és fer riure la gent i fer que s'ho passi bé i que estigui animat, no? Sí, però, mira, això diria que és una mica contraintuïtiu per el que la gent pensa. Estem molt acostumats a l'actor que interpreta un personatge i que potser necessita concentrar-se en aquell personatge i ficar-se dins d'aquell personatge, però el pallasso no és tant un personatge, sinó com un estat d'ànim. Tu et poses en una situació amb ulls d'aprenent, amb ulls de nen, on veus el món d'una manera diferent i explores el teu personatge amb una sinceritat brutal. Llavors, si el pallasso necessita plorar, plora, i si necessita riure, riu, i si necessita saltar, salta. I es deixa influenciar d'una manera molt diferent a com et deixes tu influenciar de les teves coses negatives. És a dir, si jo estic en un dia que m'ha passat alguna cosa dolenta o que estic malament o de més, és entrar en aquest xip i ho veus d'una altra manera. Inclús t'ajuda a posar-te, no, això. Clar, no. Bueno, al final és una teràpia, també, no? És com una teràpia. Sí, et poses al nas i no ets el Ricard, ets el més tomàquet. Sí, ets com un nen. Els nens, què els hi passa? Els nens els cau, no? I és un drama, i en 5 segons ha vist una pilota i s'ha anat a jugar. No, clar. Llavors el pallasso d'alguna manera viu els seus sentiments d'aquesta manera, no? Tu et poses al nas i estàs trist, però en seguida passa no sé què, o veus no sé quantos i fum, ja s'ha anat l'atenció a un altre cantó, no? Ja. Aviam, i continuem amb les preguntes. Creus que en un món tan digitalitzat i tan pensat pels adults, ser pallasso és una professió que està en perill d'extinció avui en dia? És que perill d'extinció... Mira, és una professió que és molt antiga, la professió de fer riure. L'ésser humà, jo considero que abans a la prehistòria també reia. El ser humà sempre necessita riure. Precisament ara necessita encara més riure que abans. Sí que és cert que estan canviant molt els processos, les maneres, els mitjans. Cada cop hi ha menys capacitat d'atenció, cada cop és més ràpid, cada cop necessites més canvis. Però si estàs atent a moure't dins dels que són els canvis propis que fan primer els nens i les nenes i després el fem els adults, no ha de ser un impediment. Clar. El que passa és que a vegades hi ha coses que a nosaltres com a adults ens costen d'entendre, no? D'aquesta societat que canvia tan ràpid. Sí.
Que no et dona temps a assimilar, no? Els conceptes, les coses, la vida, no? No et dona temps a assimilar prou. Potser és allò, no? Com a boomer que soc, a vegades em trobo corrent darrere les xarxes socials. Per exemple, que et diuen, no tens TikTok? Dius, ostres, no sé, em falta, no? tinc diversos tics i algun toc. Boníssima aquesta, és molt bona aquesta broma, És molt bona. És molt bona, m'ha agradat molt. Però TikTok no. Que bueno. No, però me la quedo, que ho sàpigues, que aquesta broma me la quedo. Fes-la servir. Escolta, i ja per acabar l'entrevista i finalitzar, va. Quina recomanació ens faries a nosaltres, els adults, sí? per treure'ns aquesta cara de peix bullit que portem a sobre? Bueno, la primera recomanació, que és la que et fa qualsevol persona amb una mica de seny, sí? És que et desconnectis una mica de la informació. Vale. Perquè la informació a dia d'avui està molt sancionabilitzada, busca molt el clickbait i busca molt... et posa en un estat d'ànim que fa difícil afrontar les coses boniques de la vida, les coses senzilles. Que baixem una marxa, seria la següent. Això ens aniria bé a tots. I que mirem els nostres mestres, que són els animals i els nens. Són els mestres més importants que tenim. Que bonic, Ricard. Doncs moltes gràcies per l'entrevista. Mira, espera, et deixo també... Sí? Mira, si vols explicar alguna cosa aquí... Bueno, que sapigueu que si veniu a veure'ns a qualsevol dels nostres espectacles, que teniu l'agenda penjada a la nostra pàgina web, podeu aconseguir les nostres noves enganxines, que n'hem fet de diferents models, que són col·leccionables i que us els donarem quan acabem l'espectacle. Sí? Així que veniu, que en són diferents, i així us emporteu un record de nosaltres. Moltes gràcies, Ricard, per l'entrevista. Espero que el puguem veure en el proper espectacle i seguim amb els personatges. Adéu! Adéu!